València, amb la literatura juvenil, en este cas amb l'Ànfora Fenícia, i estem amb el seu autor, Ivan Carbonell. Ivan, què tal? Hola, fenomenal. Conta'm un poquet, com és l'Ànfora Fenícia? Doncs l'Ànfora Fenícia és una novel·la juvenil. Tanmateix es pot llegir per adults perquè conté molts elements típics de la novel·la juvenil que jo crec que poden atreure tot tipus de públic. L'Ànfora Fenícia és una història d'estiu. Com han dit alguns crítics, recupera aquell esperit d'estiu que tant ens agradava perquè està ple d'aventures i d'emocions. No? L'Ànfora Fenícia s'ambienta en un paratge meravellós, com és el Porter de Moraira, que es veu molt bé a la portada, i tenim un grup de joves que simplement va passar una setmana allí, uns dies d'esplai, tanmateix, fent una activitat molt d'estiu, com és fer snorkel, descobriran una Ànfora Fenícia. Una Ànfora Fenícia amb una moneda que podria ser l'explicació a un fet històric que no coneixem, que és una colònia fenícia, una colònia també d'arrels gregues, que no coneixem a través de la història, sabem que existia, però no tenim constància. Aquella ànfora i aquella moneda, el que podria és descobrir que efectivament allò va existir. Aquest descobriment serà trasbalsador. Tenim un grup de joves que descobreix això casualment, l'oculta, i comencen a passar coses curioses. Són espiats, són perseguits, interactuen amb uns misteriosos francesos que s'estan seguint, i a partir d'ahir, evidentment, també coneixeran persones de la localitat i sorgirà l'amor, perquè quan els joves se reuneixen entre ells i coneixen gent... Amors d'estiu. Correcte. Els amors d'estivals, a més, són amors curiosos, perquè també estan molt relacionats amb diversos paratges de la meravellosa localitat de Teulada i de Moraira, de manera que no serà un amor senzill, és un amor complicat, com són els amors sempre. I més en el cas dels amors juvenils. De manera que molts elements van a concentrar-se en una setmana d'estiu i tindrem un grup de joves que haurà de resoldre molts misteris. El misteri d'aquella ànfora fenícia i aquella moneda, el misteri d'aquell amor complicat, el misteri de les persecucions, i tots aquells elements convergiran en un final que jo crec que el lector no s'esperarà. I amb un llenguatge molt juvenil, perquè hem vist que n'hi ha captures dels whatsapps, que sí. N'hi ha moltes converses de lo que és el llenguatge actual ara mateix. Sí, perquè jo crec que si és una novel·la que t'has d'acostar, que utilitzes per acostar dels joves, ha d'existir aquesta connexió juvenil amb la manera que parlen els joves. Però, a més, hi ha moltes referències històriques. També són joves que llegen llibres, que estudien història, per a conèixer què és el que han trobat. De manera que hi ha moltes referències a la novel·la negra, a les novel·les d'aventures, a escriptors reals que també passaren per Moraira, com Chester Himes, de manera que sí, efectivament té un llenguatge juvenil, és un llibre molt proper als joves, que està agradant moltíssim als joves, però al mateix temps també permet una lectura molt més profunda per a un públic un poc més ensinistrat la literatura i la història, que seria el públic adult. Així que trobem el típic llibre que el pare o la mare miraran en el calaix del fill i diran: el pots deixar? Puc viatjar? Sí, perquè és un llibre que permet molt de lectures. Quan ha sigut llegit per joves, ells han seguit una sèrie de trames i les han comprès perfectament. De fet, hi ha joves que entenen millor algunes trames que els adults, perquè connecten molt millor amb els personatges. Però també permet una lectura des del punt de vista adult, perquè té una segona lectura molt més profunda, més enllà de l'any del karaoke i de jugar al paintball, que passa en el llibre. Hi ha una lectura molt més profunda del passat de la Marina, per exemple, relacionat amb episodis de la Segona Guerra Mundial, amb els refugiats nazis a la comarca de la Marina, que aquest tipus de lectura segurament l'aconseguirà o l'assolirà millor un públic adult. Molt interessant. I per què tries la Marina? Hi ha alguna connexió història d'estiu amb l'autor en la comarca? Molt bona pregunta. Jo, la veritat és que estic enamorat de la comarca de la Marina Alta, m'encanta, m'encisa. Vaig anar un dia a Teulada a conèixer el centre històric de Teulada, el passat de Sant Vicent Ferrer, que llegendàriament s'associa a Teulada, i em vaig enamorar. I a més m'encanta molt el paratge del Porter de Moraira, m'encanta fer excursions, a la novel·la apareix la Torre de l'Or, també apareix la Cova de les Cendres, que és un paratge natural d'allí increïble, que vaig estudiar a la Facultat d'Història. De manera que es concentraven molts elements, molts espais naturals, que donaven per escriure una novel·la de misteri, una novel·la per a joves. Pues estem ja amb ganes de llegir-la. De fet, hem vist fotos dels paratges dins de la novel·la, o sigui que és complet. Una guia turística, però també una guia d'aventures, d'amor, de desamor, suposo, també. Exactament, sí. És un llibre que pot ser llegit per joves, que pot ser llegit per adults, que pot funcionar com a guia turística literària de la comarca de la Marina, pels espais, i, evidentment, un element importantíssim, arreplega les històries d'amor dels joves, i aquest jove que està dins de nosaltres i que des de sempre ha volgut conèixer a la dona de la seva vida misteriosa i profunda en un paratge natural magnífic, doncs també està concentrat al llibre, de manera que l'aventura està servida. Ivan Carbonell, moltes gràcies per presentar-nos l'Ànfora Fenícia. Ahí ho tenim, d'Editorials Aïla, Premi Altea 2017.